L'artrosis és una malaltia que tradueix el dany de cartílag a les articulacions. Aquest cartílag, des de que es forma, no té cap capacitat de regeneració i només amb l'ús s'entén que a mica que agafem una mica d'edat hi ha més risc que aquest cartílag estigui desgastat. Llavors, la principal causa per tenir artrosis és que envellim. Però potser el que és més preocupant actualment és l'obesitat. És un factor que podem controlar i sabem que l'obesitat mantinguda fa dany, perjudica greument les articulacions de càrrega, sobretot el genoll i el maluc. L'artrosi es diagnostica fonamentalment amb símptomes i signes, no? Que experimentarem? Experimentarem dolor, limitació de mobilitat d'una articulació i anirem a fer un estudi que habitualment és un estudi molt senzill, és una radiografia. No? En una descripció clàssica d'artrosis en una radiografia, el que trobarem és que l'espai articular, que és on ha d'estar el líquid, està més reduït. No tenim cartílag i el líquid s'està anant. I per altra banda, com que l'espai està més reduït, l'articulació intenta produir una certa estabilitat produint os. Amb la qual cosa tenim ja un espai reduït i aquest os que va creixent, que és el que diem osteòfits. El líquid que està a l'articulació també troba que hi ha defectes de cartílag i es fica dins de l'os. I això fa una reabsorció d'aquest os i crea uns petits quistes. I per aquestes superfícies que estan a molta més pressió es densifiquen i aleshores fan una esclerosis. Aquí tenim ja descrits els quatre signes clàssics de la radiografia, que és el pinçament articular, els osteòfits, els quistes i l'esclerosis. Per l'artrosis hi ha moltes opcions de tractament. Es podria parlar de medicaments o d'injecció o tractament amb fisioteràpia, per exemple, però l'eix fonamental del tractament és l'activitat física regular. Si aconseguim introduir en el nostre dia a dia una activitat d'uns 30 minuts 5 cops a la setmana, això realment serà molt beneficiós, baixarà molt els símptomes en quant a rigidesa o a dolor a les nostres articulacions. Un pacient amb artrosi, amb dolor per aquesta malaltia, ha de seguir el tractament prescrit pel seu metge pel control del dolor i de la inflamació i no s'ha d'automedicar. El tractament no farmacològic de l'artrosis seria una pauta d'exercicis dirigits per un fisioterapeuta, uns exercicis generals per evitar l'obesitat i així protegir les articulacions i uns exercicis específics per cada articulació afectada per aquesta malaltia. A més, podríem aplicar fred o calor depenent del dolor que tinguem en aquest moment i depenent de la persona que li vagi millor a un o a un altre. I també hauríem de valorar unes posicions adequades tant en l'entorn laboral d'aquesta persona o de la seva vida quotidiana. Hi ha dos tipus fonamentals de tractament. O bé limitar la mobilitat d'aquesta articulació, això se li diu una artrodesis, i això es pot fer clàssicament, es fa a la columna, o bé també es fa al turmell. I d'altres articulacions, com el genoll o el maluc, es poden beneficiar de treure tota aquesta superfície que està feta malbé i posar dins una superfície nova, que seria una pròtesi d'una articulació. A una persona que té artrosis el que li diria és que s'ha de moure. El moviment és el seu amic i per tant hem d'intentar mantenir-nos actius per intentar que aquesta malaltia no progressi. Li diria a una persona que té artrosis que tingui una actitud positiva davant de la malaltia, que no es deixi vèncer pel dolor, que aquest es pot controlar amb el tractament farmacològic i seguint unes recomanacions generals pot portar una vida laboral i personal amb poques limitacions.